Bon dia a tothom. Soc l'Eva Creus, regidora d'Espai Públic i Medi Ambient. I us vull explicar quines són les mesures que hem adoptat durant aquest llarg confinament per tal de protegir millor el nostre espai públic. Per un costat, s'ha incrementat la neteja viària per tal d'evitar al màxim el risc de contagi. Aquest increment s'ha focalitzat a les zones més concorregudes dels serveis essencials, com ara els entorns del CAP, les parades de transport públic i estació, el mercat municipal, tant l'interior com l'exterior, els supermercats, les botigues d'alimentació i també les farmàcies. També, i molt important, s'ha incrementat la freqüència de neteja dels contenidors per tal de garantir un accés el més segur possible quan anem a llançar les escombraries. En qualsevol cas, tots sabem que més important que netejar és no embrutar, i aquí tots hi tenim un paper principal. I m'adreço especialment a tots aquells que teniu gust per demanar-vos que ens ajudeu a mantenir els carrers nets, recollint els excrements i netejant els orins de les vostres mascotes, perquè ara, més que mai, la salubritat i el civisme poden salvar vides. També vull comunicar-vos que el servei de recollida de residus s'ha mantingut al 100% de la seva activitat. Amb tot, us hem demanat, i us torno a demanar des d'aquí, que eviteu de deixar voluminosos al carrer per tal de poder maximitzar l'eficiència del servei de recollida. Penseu que amb el confinament es generen molts més residus i les rutes de recollida han d'arribar a tots els racons del nostre municipi. I el fet de recollir voluminosos requereix d'un temps que ara com ara no disposem. També us volem recordar que hem habilitat contenidors exclusius per a les residències, destinats a recollir tot el rebuig que no és sanitari. També haureu vist que les fonts públiques ja no ragen. En aquest cas, hem seguit les recomanacions de la Generalitat i hem clausurat les 38 fonts municipals per tal d'evitar punts de contagi. Això no treu que la potabilitat i la qualitat de l'aigua que arriba a les nostres llars està 100% garantida gràcies a la comunitat minera Guasana. Una qüestió que ha resultat un tant controvertida té a veure amb els horts i amb l'accés a les vinyes. Actualment està permès l'accés de forma individual, sempre, recordeu, i només per tal d'autovestir-nos. Des de l'Ajuntament d'Olesa, però, hem instat a la Generalitat a considerar els arbres fruiters i els seus fruits com a autovestiment, per tal de poder donar l'opció a la nostra pagesia a cuidar de les oliveres, que és l'espècie de fruiter predominant al nostre terme, i l'origen del nostre reconegut oli d'oliva verge. Soc conscient que algunes de les persones s'han preguntat, al veure els treballs a la via pública, si en temps de quarantena calia fer aquestes feines. Dir-vos en aquest sentit que hi ha treballs que no entenen de temporada, sobretot pel que fa als parcs i al manteniment de les zones verdes. La natura té els seus ritmes i a ells ens hem hagut d'adaptar. Finalment, aprofito per donar-vos les gràcies pel vostre civisme i recordeu que tot i posar el màxim esforç per mantenir el municipi el més segur i desinfectat possible, la millor eina de prevenció la teniu vosaltres. Així doncs, sisplau, quedeu-vos a casa.